Després de 41 anys sense saber res l'un de l'altre, dos amics estan disposats a resoldre el secret que s'amaga darrere les seves vides i només ho podran fer amb una última trobada. L'última trobada, una obra escrita per Sándor Márai, dirigida i protagonitzada per Abel Folk, amb Anna Barrachina i Jordi Brau.